Benvingudes, benvinguts a l'acte de la Sénia per la Independència de les Festes Majors d'enguany. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí per vindre, que realment és un goig que any rere any fem un acte a Festes Majors i el centre obrer ple és molt bonic per part de l'Assemblea del Poble de tindre este munt de gent. Tenim que fer una mica de referència als atemptats de Barcelona, Cambrils i Alcanar del 17 d'agost. Com ha dit avui la nostra presidenta del Parlament, la Carme Forcadell, la solidaritat, la llibertat i la convivència pacífica en la diversitat són la derrota del terrorisme. Deixeu-me un atreviment d'afegir que Catalunya, Barcelona, estos pobles veïns, la Sénia també, tot són terra d'acollida, avui, demà i sempre. Que tots els dies sigui Sant Jordi, la gent a les places, la gent als carrers, llibres, roses i cultura, la cultura que ens farà lliures. No tenim por. Bueno, algunes cosetes d'organització. Estos dies a les xarxes socials, al Facebook, vaig veure un comentari que va ser, me va fer molta gràcia, va ser de que, ui, este acte de festes que fa l'Assemblea, quants d'euros haurà costat a lo que és los actes de festes majors? 0 euros. L'Assemblea s'autofinança, no necessita cap tipus d'ajut ni de l'Ajuntament, ni de cap entitat, ni de la Generalitat, sinó que en la col·laboració i moltes vegades sense cobrar que tenim de les persones que venen a fer els actes i del finançament que fem de les paradetes, de vendre samarretes, d'aquesta manera anem finançant l'Assemblea. Després, coses pràctiques, 11 de setembre, allí detrás tenim els tíquets i les samarretes a la venda, ¿vale? I animar-vos a vindre a Barcelona, com tots els anys fem, fer un autobús, i si en féssim dos encara seria millor que millor. ¿Vale? Després, també unes paraules que he pispat esta tarda del Facebook, d'un bon company que està per aquí sentat, que diu, esta tarda cap a la Sénia, avui toca d'aquells actes que no ens podem perdre de cap manera. Un agraïment molt especial a Joan González, que està allí davant del secretariat nacional de l'ANC de Deltebre, que l'any passat estava sentat aquí dalt parlant-nos del referèndum i que gràcies a ell ha sigut una mica l'enllaç per avui portar a estos ponents de tant de nivell que tenim aquí. Presentar-vos. Ens acompanyen a la taula l'Eulàlia Reguán, diputada de la CUP, que si no tinc mal entès a partir del dia 2 d'octubre, sobretot el dia 2 d'octubre, deixarà el Parlament per a ser regidora de l'Ajuntament de Barcelona, en substitució de Josep Garganter. El debat de pressupostos del 2017 va dir una cosa que em va agradar molt. Deia el govern, ara ha arribat el moment de ser clars. Cal que posem data i pregunta. Data per tenir clar l'horitzó, pregunta per treballar incansablement, pel sí o pel no. Després, ens acompanya a la meva dreta Ferran Civit, de Junts pel Sí. Ell és de la circumscripció electoral de Tarragona i forma part d'Esquerra Republicana. Ell va estar al Secretariat Nacional de l'ANC entre el 2012 i el 2015, en què va ser coordinador de comunicació i coordinador dels actes de les diades del 2012, 2013, 2014 i col·laborador creatiu en la del 2015. És una d'aquestes persones que ens ha fet anar amunt i avall pel país i que han fet unes coses que realment són magnífiques a l'ajuda de tothom. I finalment, presentar-vos a Joan Josep Nuet, coordinador general d'Esquerra Unida i Alternativa, va formar part de la llista de Catalunya Sí que es Pot, membre de la mesa del Parlament, que ja sabeu que és la mesa que també està imputat, o com se diu ara, investigat pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per un delicte de desobediència al Tribunal Constitucional i prevaricació a causa de la votació a favor del referèndum. A tots tres, un agraïment molt especial per vindre a aquestes terres del sud, aquestes terres de Cruïlla, tant que us agrada dir-ho en altres, terres de Cruïlla, aquest punt d'unió dels països catalans, que és la Sénia, que és la Rosènia, i començarem l'acte després d'esta breu presentació en el títol de com arribar a la república mitjançant una revolució democràtica. Llavors, jo tinc 4 preguntes bàsiques a fer-los, llavors que cada un respongui, d'ells us donarem la paraula, que vagin responent, i després, finalment, si teniu preguntes, que també serà molt enriquidor que el públic s'expressi i que cada un pregunte el que vulgui als 3 diputats.
Primera pregunta. Com veuen la situació actual? Com vulgueu? Bon vespre, moltíssimes gràcies a tots. Primer per haver-vos convidat, segon per haver vingut i bona festa major. Que quan acabi la festa major? Doncs, hòstia, encara queden dies, eh? Com ho veiem això? Primer de tot també m'agradaria dir que per cert l'Eulàlia s'ha canviat el pentinat perquè sap que entrarà a l'Ajuntament. I llavors com que comença una nova etapa doncs canvia de pentinat. Dit això, amb tot el que diu molt, que és que ens estimem molt, com veiem la situació, com veiem el panorama polític? El veiem amb molta il·lusió, amb molta responsabilitat, el veiem amb una oportunitat tremenda que tenim aquí a les mans, de que Catalunya no només esdevingui un estat de ple dret, una república, sinó també una oportunitat de transformació social tremenda, una oportunitat en la qual els ciutadans siguin més lliures. Suposo que us sentiu de parlar del concepte de sobiranies, no? O si no, doncs ho faré un petit resumet. L'important d'una societat o d'un país o d'un estat és que hi hagi una democràcia forta, però no hi ha una democràcia forta sense una societat civil forta, sense ciutadans que siguin molt lliures. Com menys lliures, més feble és la democràcia. I això és el que ens està passant a l'estat espanyol. Tenim, per una banda, doncs una premsa bastant lamentable, per desgràcia, majoritàriament, pocs mitjans se'n salven. Tenim una situació judicial, doncs, aquí tenim un company doncs, que em pot parlar en primera persona, en la qual doncs, la divisió de poders a vegades és pràcticament inexistent. Tenim una situació econòmica a l'estat espanyol amb el qual uns 60.000 milions d'euros tranquil·lament es regalen grata i amore als bancs. Tenim una situació en la qual l'oligopoli doncs, energètic doncs, fa que la gent, per desgràcia, doncs, al contrari que la resta del món o que la resta d'Europa, el fet de que pugui fer autoconsum, o sigui, perquè ens entenguem, posar plaques solars a casa, estigui gairebé perseguit com un delicte, perquè ho consideren un delicte, literalment. Doncs clar, són totes aquesta sèrie de coses que nosaltres volem posar a l'1 d'octubre a les vostres mans, a les mans de tota la ciutadania de Catalunya, que decideixin si volen continuar com estan ara o si volen tenir una oportunitat de canviar-ho tot. I que no només serveixi, i això ho dic sincerament, perquè tots tenim amics i parents, i més al cap i la fi no només som veïns, sinó que també volem continuar sent amics, que serveixi també d'oportunitat de canvi per a la resta de pobles de l'estat espanyol, per a la resta de ciutadans, perquè ningú es mereix la situació que estan vivint ara mateix tots els ciutadans de l'estat espanyol, siguem catalans o no. Gràcies. Bé, bona tarda. En primer lloc, evidentment, agrair a l'Assemblea de la Sénia que hagi organitzat aquest acte i que ens hagi doncs, permès estar aquí amb vosaltres i acompanyar-vos en aquesta festa major, que encara us queden uns dies. Bé, jo crec que el moment que viu el país es pot enfocar de dues maneres. Un, amb pessimisme, pensant que això no servirà de res, que el país està dividit, que pobrets de nosaltres, què ens passarà? És un punt de vista que existeix. Crec que aquest punt de vista doncs, se l'ha de tractar amb pedagogia i amb paciència. Hi ha un altre punt de vista, que és el que jo evidentment defenso, que és que fem d'aquest moment una oportunitat. Una oportunitat perquè tanta i tanta gent que durant molt de temps la política en general i l'activisme el veia des de casa, el veia des del sofà, el veia des de lluny, pensava que altres prenien les decisions, ha dit prou, ha sortit de casa seva, ha ocupat els carrers, s'ha organitzat de mil maneres, l'assemblea n'és una i n'hi ha moltes altres, i viu un moment històric, perquè creu que les seves mans i el que fan i el que deixen de fer, doncs d'alguna forma pot canviar el país. I crec que aquesta energia és tan positiva que no podem fer una altra cosa que donar-li sortida, fer que la gent participi. Penseu que el debat de la democràcia en aquest moment, en aquest món tan difícil on vivim, és un debat que no només es produeix a Catalunya. En molts països europeus és un debat ple, cada vegada més els mercats, les grans empreses prenen les decisions per nosaltres i es prenen les decisions no en els parlaments, sinó en llocs bastant foscos, on normalment hi ha moqueta i la gent vesteix molt bé. Doncs a molts llocs hi ha molta gent que ha dit prou, és el moment de que la gent del carrer
prengui les decisions, que és qui les hauria de prendre sempre. I a Catalunya aquest debat s'ha concretat en un procés que ja porta anys, en què d'alguna forma el protagonisme és de la gent, és un procés cívic, és un procés pacífic, és un procés participatiu, i quan la gent crec que li ha agafat les ganes i el to a voler participar, a poder participar i a poder decidir, doncs és possible que ara decideixi quina relació té que tenir Catalunya amb la resta de pobles de l'Estat, però estic convençut que això farà que decidim moltes més coses, que decidim, doncs, d'alguna forma, com ha de ser la nostra economia, com ha de ser la nostra escola, com ha de ser la nostra universitat, com ha de ser la sanitat, com organitzem el sistema sanitari del país, i per tant la gent decideix moltes coses. I penso que això és una cosa molt positiva, que Catalunya s'ha donat, repeteixo, d'aquesta manera. A França el debat es dona d'una altra manera, i als Estats Units, ja ho sabeu, també el debat es dona d'una altra manera. Però nosaltres li hem donat unes característiques que crec que són una joia. I per tant, el moment polític és un moment d'il·lusió. És complexa, segur que després tindrem temps de dir coses que potser no són tan bones, però crec que hem de començar per enfocar això com una oportunitat, no com un problema, i omplim aquesta oportunitat, perquè simplement tot això ho fem perquè la gent visqui millor. Ja està, i gràcies. Bé, doncs, no puc deixar de començar sense l'agraïment que ja han fet els meus companys de taula, però moltes gràcies per haver-me convidat, i esperar també que la Festa Major continuï bé i acabi encara millor. Jo crec que de moment tenim una coincidència que es diu, que és la paraula oportunitat, de fet, no? I és, si nosaltres mirem, no? Mirem una mica enrere per entendre el moment polític actual, mirem una mica enrere, no? Si anem al 2008 amb l'esclat de la crisi econòmica, on es va contribuir de fet a posar en entredit el sistema clàssic de partits o el sistema de la transició, on es va aprofundir en la crisi política a l'estat espanyol i de l'estat espanyol. No? El 2008 va servir per veure això, per veure que el vell sistema de partits i per tant el sistema de valors que emanava d'allà estava en crisi i s'esfondrava. I és que, de fet, el règim polític, el que havíem conegut com la transició, estava quedant absolutament enrarit. I de fet, els països catalans, i Catalunya en concret, podríem dir de doble o triple manera, no? Les mobilitzacions, tot el que va comportar aquest inici de la crisi, van començar a posar o a minar la legitimitat social que existia de la política, o de com enteníem la política, sobretot entre les classes populars, no només a Catalunya, sinó a tot l'estat espanyol. I per tant, la idea aquesta de que volíem impugnar el règim, no? Era un... o arribava cada cop a més gent i es convertia en un clam cada cop més extens i més popular. I per tant, en aquella idea d'impugnar el règim del 78 és quan sí que aquí a Catalunya va començar a emergir de manera molt més forta i molt més clara la necessitat o la oportunitat de veure que era possible, no?, a partir d'aquesta impugnació del règim construir una república, i és aquí on estem, perquè a més, si mirem el panorama ens adonem que no hi ha enlloc com aquí, a Catalunya, un suport més clar i més nítid a les forces polítiques contràries al règim del 78, a aquell status quo que s'ha anat generant al llarg de 40 anys de transició a l'Estat, i per tant no hi ha enlloc com aquí un suport més fort o favorable a forces o a un canvi polític que porti això, que ens porti a la construcció quelcom diferent. De fet, si mirem a la resta de l'Estat i mirem els resultats de les últimes eleccions del 2017, tenim clar que és impossible a curt i mitjà termini, malgrat la indignació cresqués, malgrat cert suport a certes forces cresqués, però que no era suficient per avançar cap a aquesta idea d'un procés constituent, cap a aquesta idea de decidir com volem construir la societat i el nostre país. És a dir, és aquí on hi ha aquesta oportunitat. No existeix enlloc més aquesta oportunitat que ens doni una solució, i per tant que, si parlem de procés constituent, doncs que existeixi un procés destituent com el que existeix aquí, protagonitzat per milions de persones que al llarg d'anys, tant ocupant places amb el 15M com ocupant
carrers i pobles amb els 11 de setembre hem anat fent, no? I que per tant és aquí ara on ja existeixen aquestes condicions per tal que puguem construir a partir d'un procés constituent, a partir de la mobilització que ha anat existint tots aquests anys, quelcom diferent i per tant un nou marc. De fet, és això, venim de tres crisis o de tres ofensives que serien la social amb aquesta crisi econòmica, la nacional i la democràtica, que és la que han servit també perquè hi hagi mobilitzacions en matèria o en contra de les retallades socials, o en contra de les retallades en molts nivells, les mobilitzacions en favor de poder decidir del dret a l'autodeterminació i mobilitzacions que van lligades en aquestes dues en matèria democràtica. I és aquí on estem en l'oportunitat ara, no? Una oportunitat que no existeix en lloc més de l'Estat, però que podríem dir que no existeix en lloc més del sud d'Europa, que ens permet construir a partir de no només la mobilització, sinó dels processos deliberatius i de processos constituents, aquí a Catalunya construir una base d'un nou model de societat o una manera d'entendre que és el que sempre, no? Que els valors a Catalunya sempre han estat impregnant, però que ara és l'oportunitat de construir quelcom diferent que trenqui amb el règim, per tant trenqui amb aquest status quo de durant 40 anys i que ens permeti que des de la base i seguint tots aquests processos mobilitzadors populars puguem construir conjuntament. Hi ha gent que creu que no hi haurà referèndum. Què en penseu? Doncs que vingui el dia 1, primera hora del matí, i hi haurà les urnes col·locades i llavors suposo que hi haurà que sí que hi haurà referèndum. Bueno, en primer lloc, crec que hi ha un element primer, no? Que és que el govern de Catalunya té legitimitat per convocar un referèndum. Aquest és un primer debat i per tant crec que té dret a fer-ho, que està emparat des del punt de vista de la legalitat internacional i que intentar fer un referèndum és un dret que té aquest govern i que aquest govern per fer aquest referèndum té un suport popular molt ampli. Aquest és un primer factor. En segon lloc, fer un referèndum no és senzill. I és una de les decisions que un poble d'alguna forma pren en la seva història i que el marquen amb un abans i un després. No sé si l'1 d'octubre hi haurà el referèndum que Catalunya necessita, però sí estic convençut que l'1 d'octubre ha de ser una jornada exitosa i que quan diaris com l'ABC o La Razón parlin d'aquest dia, doncs que li col·loquin, si cal, un llaç negre perquè no se n'alegrin i perquè el PP surti l'1 d'octubre derrotat. Després de l'1 d'octubre tot segueix. No s'acaba ni es guanya tot l'1 d'octubre, independentment com de l'1 d'octubre vagi. Però espero que sigui un èxit, però pensem que després haurem de seguir pencant i haurem de seguir lluitant, perquè encara que sigui un èxit clamorós, el 2 d'octubre no ho haurem aconseguit tot. Per tant, l'1 d'octubre és una peça clau, fonamental, però el 2 d'octubre seguirem treballant. Jo diria que els que no es creuen que hi haurà un referèndum potser són els primers que tenen dubtes en la legitimitat que tenim de fer-lo o no. M'agradaria no creure-ho perquè hi ha gent que diu que no hi haurà un referèndum que crec, o amb qui he compartit moltes coses, que crec que consideren que tenim legitimitat per fer-lo, però que s'entesten en dir que no hi haurà un referèndum a l'1 d'octubre. Hi ha un element a tenir clar perquè hi hagi un referèndum l'1 d'octubre, que és hi ha algú que ha d'executar una sèrie de coses perquè hi hagi un referèndum. Això és el govern. Però també hi ha algú que ha d'aprovar algunes coses. Això és el Parlament. I després hi ha algú que ha d'empènyer i ha de defensar aquest referèndum. I això és la gent. I per tant, perquè l'1 d'octubre hi hagi un referèndum, hi ha d'haver la combinació de les tres coses. No és una per si sola que farà que l'1 d'octubre hi hagi un referèndum. És a dir, el referèndum el guanyarem també, no només perquè guanyi el sí, sinó que cal que guanyem el fet que hi hagi un referèndum ja no contra governs o parlaments, que no és el cas, sinó contra un estat que es resistirà permanentment a que això passi. I que per tant
aquells que diuen que no hi haurà referèndum, sobretot el que cal que facin és defensar el perquè creuen que no hi serà, si volen, i que ens expliquin, més enllà de dir que no es pot, que expliquin per què no hi haurà un referèndum i que si molt probablement el cas és que creuen que és que no tenim legitimitat per fer-lo, que defensin el no. I ja està. Però que està molt bé parlar, però que fins ara la gent és la que ens ha portat fins aquí i per tant que si això continua és evident que la combinació de les tres coses continuarà funcionant i l'1 d'octubre hi haurà referèndum. No va fer sinó una cosa, perquè ha vingut una interpel·lació clara al govern i... No. En aquest cas, vull dir, jo segueixo la línia de l'Ale, perquè això és un procés oral. Vull dir, tothom té un protagonisme i sense totes les parts, la ciutadania de per si, la societat civil organitzada, el Parlament, com comentava l'Eulàlia, el govern, tots tenim un paper per fer, per primer de tot, la primera victòria serà l'obertura dels col·legis electorals amb les urnes, que serà la primera victòria perquè sabeu que hi ha tota una marea mediàtica, judicial, política, que volen que aquí vosaltres, com a ciutadans lliures, no voteu ni exerciu el dret de vot. Aquesta serà la primera victòria, el primer del matí. I la segona victòria serà quan se faci el vot del vespre. O sigui, a les 8 del matí i a les 8 del vespre hi ha d'haver dues victòries. I espero en aquest cas doncs, que els vots doncs, vagin cap a una banda. Però si no, com a demòcrates que som, acceptarem el resultat. I per això, en aquest cas, complemento una mica el que ja s'ha dit, pel que suposo que ja ho sabeu. Es fa aquest referèndum per potenciar la màxima participació possible. I per això s'incentiva els vots del sí com els vots del no, perquè aquest referèndum és vinculant. Si guanya el no, eleccions autonòmiques immediatament. Però si guanya el sí, la República Catalana. Este procés d'entrada d'aquesta llei del referèndum. No estava al guió. No estava al guió. Són dos millors aquestes. Sí, no, em sembla perfecte. És a dir, jo crec que o sigui, hem de distingir, no? És a dir, una cosa és la llei de referèndum, l'altra cosa és la llei de transitorietat. Com a prèvia, jo diré, I aquí, és a dir, s'ha parlat molt, i això va pel Ferran, d'aquesta idea de que anirem sempre de la llei a la llei. Jo crec que podríem fer-hi matisos i apunts, no? Perquè ja veiem que per començar el govern ho han tornat a funcionar, ho suspèn tot sistemàticament, per tant podem aprovar una llei que la suspendrà. Per tant, aquí tenim certs dubtes d'això, però el que és evident és que per fer un referèndum necessitem un marc que empari el referèndum, però que en funció de que guanyi el referèndum necessitem saber què passa després. De fet, doncs aquesta és la idea, no? Tenim una llei de referèndum que és la que estableix tot el que ha de passar d'aquí a l'1 d'octubre, per totes les coses que cal tenir en compte, per posar el màxim d'elements de garanties o de com el procés s'ha de fer, i després hi ha d'haver una llei que sigui la que defineixi si guanya el sí, en aquesta idea de si guanya el sí és República Catalana, doncs què vol dir això de República Catalana, com a mínim, en un període, mentre fem aquest procés constituent, mentre discutim sobre quines són les bases de la República, com ens governem, no? O com ens regim. Llavors, per tant, en breu, en fet, el proper ple en un principi, s'aprova la llei de referèndum, per tant, és el que dona el tret de sortida del 6 de setembre l'1 d'octubre a poder desembocar tota la resta i els dies següents, en les setmanes prèvies, s'aprovarà aquesta llei de transitorietat o aquesta llei de República Catalana o com li vulguem dir, que encara no té un nom que s'ha conegut com la llei de transitorietat, però que és el que ve a dir és si guanya el sí, l'endemà a Catalunya doncs, hi ha aquestes lleis, de fet, és a dir, si guanya el sí i ens declarem República Catalana,
quina seria, no, la legislació viària a Catalunya. O sigui, és això el que ve a fer aquesta llei, és a dir, en aquest procés de transició, malgrat que la paraula està massa viciada i té una connotació que ja no ens agrada, no? O que no, o que a alguns no li agraden mai, però doncs aquest procés de transició entre la Catalunya autonòmica i la Catalunya república, què tenim i com ens regim? I és això, i per tant, en aquest procés, jo crec que d'aquí a l'1 d'octubre veurem com s'aproven dues lleis, una que ens permetrà que existeixi l'1 d'octubre i una altra que és la que ens explicarà que si guanya el sí passaran o hi haurà una sèrie d'elements necessaris per continuar. A veure, el nostre punt de vista en aquest tema és complex. Vaig intentar explicar-lo. Vale? Crec que a l'1 d'octubre la batalla no és la de les lleis. No és la de la legalitat. De fet, tenim una majoria al Parlament que ja és independentista i podríem fer un referèndum on participés 500.000 de persones, 1 milió, i el sí guanya per un vot, i ja podem tenir la independència. Però tots sabem que no ve d'aquí. Hi ha altres problemes perquè ens entenguem. Per què? Perquè el món en el qual vivim és complex i avui està plenament interrelacionat. I sabem que res depèn al 100% només de nosaltres. I a més, encara per adobar-ho i complicar-ho més, a Catalunya hi ha una part molt important de catalans i catalanes que el procés no hi estan d'acord, no el veuen, el veuen llunyà, fins i tot el rebutgen. I són catalans i catalanes, igual que nosaltres. I per tant, com amanim de forma, en primer lloc, que el país es cohesioni amb un percentatge del 70 o del 80%. No demano la unanimitat del país. Això possiblement és impossible. Però sí, davant d'una decisió històrica, sí necessitem una gran majoria social del país. És imprescindible. I no en tenim prou. Si comptem només amb els que són independentistes, potser en tenim la meitat, potser menys a la meitat. I amb la meitat o menys a la meitat no tirem un país endavant. I al mateix temps, l'estat espanyol, la resta de països del món, operen. Tampoc els podem ignorar. I molts d'ells no accepten el procés tal com va en aquest moment. Per tant, el primer que hem de dir és que qui cregui que això és fàcil, que és bufar i fer ampolles, que ja ho tenim a la mà, s'equivoca. És complex. Hem de guanyar una part del país que no hem guanyat. I hem de guanyar unes legitimitats convencent a d'altres que no creuen que les tinguem. I per tant, encara tenim una feina a fer. Per això jo crec que l'1 d'octubre no és l'etapa final. A l'1 d'octubre, quina és la batalla? La batalla és que vingui molta gent a votar. Molta. Més que el 9N. 2 milions, 3 milions, 3,5. Aquest sí és un missatge. Molts creiem que sí, que el sí guanyarà molt àmpliament, però ja sabeu que no depèn el resultat de si el sí treu un 80%, un 75% o un 82%. En canvi, si participen 2 milions, 3 milions o 3 milions i mig, sí es llegirà a Sydney, a Nova York, a París i a Madrid. Us ho puc assegurar. La gent que voti el que vulgui l'1 d'octubre, però que participi, que vagi a votar, perquè el gran missatge és una participació ingent. I després, com sempre, haurem de gestionar el resultat de forma complexa. Però torno a repetir, com he dit abans, el que no podem sortir l'1 d'octubre és amb la cua entre les cames. El que no podem és ser derrotats, perquè llavors l'Estat i el PP sí que ens passarà per sobre com un tanc o com un pàncer. Si en canvi l'1 d'octubre és una victòria, que a vegades pot ser interpretable, i el millor és que estem aquí, no la interpretem de la mateixa manera, si és una victòria, llavors sí, estem en millor posició per seguir lluitant, perquè com es deia, el que nosaltres volem aconseguir no acaba l'1 d'octubre i segueix el 2 d'octubre. El primer cosa que li corregiria al company i amic és que no ens passarà ni un tanc ni un pàncer. Ens passarà una piconadora, perquè el paper sabeu que té molta relació amb les constructores. Sí. És això. I com que
tenen un estoc, que últimament doncs, l'obra pública la tenen una mica parada, ho faran servir per altres coses. El que està clar, i amb això coincidim, és que quanta més gent vagi millor, perquè això és la pregunta que ens fem tots plegats com a ciutadans per decidir com volem ser els propers anys o les properes dècades i sobretot com volem interrelacionar-nos nosaltres com a ciutadans, no només entre nosaltres sinó amb la resta del món. El que està clar és que quanta més gent hi vagi millor. Però també tinguem en compte una cosa, el PP, el PSOE, no els agrada a ciutadans, lògicament no cal dir-ho. Ni fem el que fem, a Madrid no li agradarà. Però és que a nivell diplomàtic internacional, us penseu que hi ha algun país que ens reconeixerà l'endemà? No, automàticament no ens reconeixerà ningú. Perquè a veure, hi ha la llei de la gravetat, i llavors hi ha una llei de la diplomàcia, que és que cap país es posi en el que es diu afers interns d'un altre país. O sigui, en molts països hem fet moltíssimes trobades, moltíssimes relacions, i també la CUP també des del moviment d'esquerra, des del nivell internacional i tot plegat, doncs també ha ajudat bastant. Però clar, quan sigui l'hora de la veritat, estarem sols, i per això serà molt important que sols vol dir no quatre gats, sinó molts gats, i sobretot amb la vostra ajuda. Perquè la diplomàcia automàticament no ens reconeixerà. L'estat espanyol, penseu que a dia d'avui Kosovo no l'ha reconegut, eh? Kosovo no l'ha reconegut. O sigui, que la independència realment, sembla una tonteria, eh? Jo estic segur que el dia d'octubre primer hi haurà urnes, i lògicament hi haurà una gran participació, i després estic seguríssim que el resultat serà com anem els que defensem aquesta taula de posicionament. Però és que la independència realment és el dia que intercanvi d'ambaixadors, que és el dia que Espanya canvia un ambaixador aquí i et rep un ambaixador propi allà. I això costarà temps i diners, i haurem de negociar els actius i passius, i Espanya, com que no ens reconeixerà, s'haurà de saber negociar. Però així tot, aprofito per dir que com que la ciutadania espanyola no la perdem, o sigui, els que neixen en República Catalana ja estan catalans sols, però tots els que estem aquí continuem tenint dos passaports, em sembla perfecte i fantàstic. Així uns podrem anar a un país i podrem anar a un altre, sense cap mena problema. I que les pensions, com que sou ciutadans espanyols, no perdreu mai la condició espanyols, com a ciutadans espanyols continueu cobrant la pensió, l'atur o qualsevol altra cosa que el migrat estat del benestar espanyol ofereixi. O sigui, que mentre no tinguem la independència, tenim la llei de transitorietat amb aquest nom, certament hem de buscar un nom una mica més èpic, perquè és un nom una mica soso, una mica avorrit, i lògicament el concepte de transitorietat i de transició, doncs, no és gaire bonic, però bàsicament que no patiu, que com a ciutadans, sigui quin sigui el resultat, la Generalitat, el Parlament, vetllarà per vosaltres, no passarà res estrany, no haureu de fer gran cosa estranya. Ostres, ara on vaig a fer la declaració de la renda? On pago els autònoms? A Madrid o la pago a la gent catalana? Tot en el seu moment es farà, tot en el seu moment s'acordarà en el Parlament, tot en el seu moment s'executarà i s'informarà la ciutadania, però amb la llei de transitorietat substituïm una legalitat espanyola per una legalitat catalana. I aquelles lleis que encara no tinguin fetes, com ha comentat l'Eulàlia del tema del trànsit, o podríem parlar de mil altres coses, com que encara com no tenim l'autonomia i no tenim les competències, doncs no hem redactat la llei d'això. Però quan toqui, doncs progressivament s'anirà substituint. I això, nosaltres el que farem serà una cosa tan normal, tan rutinària, tan avorrida, com és una revolució democràtica, com han fet moltíssims altres països. I això vol dir anar a votar i canviar les lleis, que per això hi són, per estar al servei de la ciutadania. Bueno, ara la següent pregunta era que quin seria el posicionament de l'Estat a partir del dia 2 d'octubre. Ja heu anat fent algunes pinzellades, però bueno. Jo l'he fet poca. Jo crec que sí, l'Estat seria fent el que ha fet sempre. Jo no veig... o no crec, i crec que, o sigui, que podem estar o tenir-ho totes clar que el 2 d'octubre tampoc haurà l'Estat o la visió del govern de l'Estat i de l'Estatus quo de l'Estat no canviarà immediatament, i és evident que no, bueno, jo crec que és bastant evident que no ho farà. Jo sí que crec, però, a diferència del que deia el company Duet, que o sigui, no és que no res depengui exclusivament de nosaltres, és evident que sempre hi ha infinitat d'elements a tenir en compte i interaccions a contemplar, però que l'única manera de fer valdre en el fons el que passi el dia 1, si ho
el sí depèn de nosaltres en la mesura en què nosaltres hem de seguir defensant el resultat i, per tant, executant el resultat. I executar el resultat també torna a ser el mateix, no passa perquè el govern executi el resultat, però passa també perquè la gent tingui clar que l'1 d'octubre no s'acaba res, sinó que tot comença d'alguna manera. No? I que és a partir de l'1 d'octubre on cal que també seguim defensant i treballant per implementar el resultat. I sí, un resultat que molt probablement hem de treballar perquè no sigui interpretable i perquè no passi el que va passar el 27 de setembre, que cadascú va interpretar a la seva manera. I vol dir que aquí tots els que estem d'acord en que l'1 d'octubre hi ha d'haver i hi haurà un referèndum, hem de tenir clar un mínim, no?, de què vol dir que passi A o que passi B, o quan passa A i quan passa B. Això també té a veure amb la llei de referèndum, però té a veure amb més. No? I això vol dir que és una cosa que hem de treballar, que no pot ser que l'1 d'octubre cadascú interpreti en funció del que li interessa interpretar a uns i a altres i els de més enllà. És a dir, que això cal que es treballi conjuntament, ja no podem deixar marge a la interpretació. Sempre hi haurà qui voldrà interpretar per nosaltres, però com a mínim els que tenim clar que l'1 d'octubre hi ha un referèndum, no deixem aquest marge, perquè seria el pitjor favor que ens podem fer a totes. I també tenir clar, dient, o sigui, en relació al que deia abans, de que res depèn exclusivament de nosaltres, o que sí, no? Jo crec que hi ha un element que sí, que és que es tracta que l'1 d'octubre anem a votar i que voti quanta més gent millor, però es tracta també que l'1 d'octubre, un cop hagin votat, no ens anem a casa a fer el típic seguiment electoral, sinó que ens quedem també, o que treballem per quedar-nos a places i carrers per seguir defensant el que passi el dia 1, perquè aquesta serà també la victòria que tindrem, que és més enllà de possibles resultats, sinó que continuem al carrer defensant i demostrant que nosaltres volíem votar i que el resultat cal implementar-lo i estem totes disposades a implementar-lo. Si el referèndum escocès, en vez d'haver guanyat el no, hagués guanyat el sí, l'endemà, què hagués passat a Escòcia? Doncs el que hagués passat és que s'hagués organitzat una negociació amb la Gran Bretanya i amb la Unió Europea que possiblement hagués comportat una transició de 5, 10, 15 anys en alguns aspectes per establir tots els aspectes constituents de l'estat escocès. Però sobretot que la societat escocesa, els que no van anar a votar i els que van votar que no, haguessin acceptat el resultat democràticament. Nosaltres encara no tenim aquesta situació, perquè el referèndum escocès va ser fruit d'un pacte entre l'Estat britànic i el Parlament escocès, les autoritats, el govern escocès. Aquest és el punt on nosaltres volíem arribar, un punt que permetria que independentment de que guanyés el sí o guanyés el no, i si guanyés el sí a Catalunya, anéssim una negociació amb l'Estat espanyol i amb la Unió Europea, també complexa, però sobretot que la societat catalana no sortís fracturada d'aquest debat. I tothom, independentment del que hagués votat, tenia que acceptar el resultat. Encara no estem aquí. I crec que dir-nos que això no és important és enganyar-nos una mica. Però hem de treballar, perquè el que no podem fer és no fer res, contemplar-ho, esperar que el govern Rajoy canvi i entengui el tema de Catalunya. Això no passarà. Per tant, l'1 d'octubre ha de ser un èxit. Perquè parlarem amb fets. I després d'aquests fets vindran uns altres fets. Perquè encara, torno a repetir, que fos un referèndum pactat i que guanyés el sí, aniríem una transició de 5, 10 o 15 anys. I per tant estem en un procés complex. Però hem de parlar des dels fets, perquè el govern Rajoy no escolta si no hi ha fets. I el canvi que hi ha hagut els darrers anys és que la societat catalana ha dit prou i ha sortit al carrer. I per tant l'1 d'octubre té un punt, evidentment, de desafiament. Però és que estem en aquesta dinàmica. Perquè si tinguéssim un govern a l'Estat diferent,
ja hagués impactat el referèndum, l'1 d'octubre estaria ja tot implementat i simplement faltaria quin és el resultat per fer aquest període de transició. Però encara no estem aquí. Per tant, com que no estem aquí, a l'1 d'octubre s'han d'anar votant les dues mans, perquè el resultat és molt important en aquesta carrera de legitimitats, perquè encara hi ha massa gent, també a Catalunya, que creu que l'Estat és legítim per dir no. I li hem de demostrar, amb la força de la gent, amb la força de la participació, que només el diàleg i la negociació ens portarà al referèndum que Catalunya necessita. I per tant, l'1 d'octubre ha de sortir bé. Haurem d'apretar per negociar amb l'estat espanyol, és que l'estat espanyol nosaltres, en aquest cas, els dos extrems que estem aquí de la taula, considerem que ara mateix no hi ha res a fer. O sigui, tant de bo tinguéssim un referèndum acordat com l'escocès, tant de bo tinguéssim un referèndum acordat com es va fer dues vegades al Quebec o l'estat canadenc, però és que nosaltres ara mateix ho veiem impossible, que lògicament els companys de Podem o Esquerra Unida comparteixen gran part dels anhels de Catalunya i comparteixen en gran part el fet que l'estat espanyol és plurinacional, però és que nosaltres ara mateix no tenim prou paciència per esperar-nos encara una generació democràtica per poder realment tenir un referèndum pactat amb l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol ni Ciutadans, ni PSOE, ni PP, si accepten alguna cosa, serà més aviat fer un canvi constitucional a pitjor, o sigui encara més centralista. I no vedem també que potser sigui encara menys democràtic, o sigui que nosaltres, en aquest cas, el referèndum no és una etapa més en un camí cap a alguna altra cosa, no. Nosaltres, el referèndum, la fase prèvia de la proclamació de la República Catalana. I aquesta proclamació és per fer un país amb més oportunitats per a tothom, un país més lliure, fet de persones més lliures, i que lògicament acordar amb l'estat espanyol actius, passius, o sigui, abans, ara torno a la metàfora del tanc, vull dir que com que percentualment una part de l'exèrcit espanyol és nostre, si voleu, aquí a l'entrada de la Sénia, si voleu un tanc per posar en una rotonda, doncs tenim dret a demanar-lo. Tot i que jo crec que millor que no ens portin tancs, ni tampoc soldats, i que la República Catalana sigui no només una independència democràtica, sinó també que sigui una mostra de nou paradigma del país que volem fer, i que sigui un país implicat en els processos de pau, un país que ajudi a crear una nova cultura de la pau al món i que el model d'exèrcit canviï. Però bueno, això és un altre debat, però sí que tenim clar que per nosaltres no és lògicament l'estació final, perquè l'estació final, vull dir, està clar que també comportarà la República Catalana, hi haurà molts debats, més faltaria, és que no és la panacea i proclamarem la independència, farem una república i lògicament automàticament s'acabarà tot. El que sí que començarà és que nosaltres tindrem la responsabilitat de que nosaltres decidirem el nostre destí. Ja no dependrem en aquest sentit de tercers, tot i les interrelacions i interdependències que pugui haver a nivell global, a nivell peninsular, a nivell europeu, a nivell mediterrani. Però en aquest cas serem nosaltres, els ciutadans i les ciutadanes, nosaltres de Catalunya, els que tindrem les mans al nostre destí, sense haver de dependre en aquest cas de tercers. La última pregunta que tinc jo és si tinguéssim algú que no estigués gens convençut ni del fet, ja no diguem ni sí ni no, que no vol participar, quin missatge li transmetríeu? Jo aprofito Sí. Hi ha diferents coses que han anat sortint, no? Jo crec que és evident que l'endemà o que el procés de transició no és ràpid, jo no sé si són 5, 10, 15 anys, perquè podríem parlar d'Irlanda, que continua encara amb lleis, i la independència d'Irlanda té molts més anys i encara continua amb lleis que són del Regne Unit. Vull dir que, per tant, aquí podríem trobar transicions molt llargues o com ens anem adaptant. És evident que hi haurà un procés de, jo no sé si de negociació, i que la negociació no serà immediata, però que en algun moment hi ha d'haver cert repartiment, però que depèn molt també de la capacitat que tinguem nosaltres, ja no
institucionalment, sinó també com a poble, per defensar i per treballar. Però el que hi ha d'haver una cosa clara, és a dir, l'1 d'octubre, si hi ha un referèndum, és un referèndum. No són altres coses. De la mateixa manera que s'ha dit molt de l'1 d'octubre no pot ser un 9N i es tracta de que exigim al govern que no sigui un 9N i que hi hagi tota una sèrie d'elements i que un dels elements principals és que fa que sigui un referèndum, és que un referèndum és vinculant. Si no és vinculant, és una altra cosa. Però llavors diríem que és altra cosa, però no parlem de referèndum. I aquí tenim clar que l'1 d'octubre és un referèndum. El que tampoc ens podem permetre és devaluar-lo i dir que bé, que és important que l'1 d'octubre vagi a votar molta gent i que després ja veurem, perquè això no és, o sigui, no és el que deia que sortia, no és el que ens mereixem. És evident que no és el que ens mereixem. Però és el que en les condicions en les que estem ara mateix podem fer, i el que ens mereixem no té visos de succeir en els propers anys. Perquè ja no és només que el govern del PP es negui a pactar-lo, és que un govern Sánchez tampoc el pactaria. Per tant, durant anys encara hi hauria, no? És a dir, tardaria que això arribés. Jo parlava al principi de que el 2008 la crisi econòmica va provocar a l'estat espanyol una crisi de partits polítics i per tant una crisi dels valors que els sostenien, però el que sí que és cert és que el règim a l'estat mica en mica es va reconfigurant, és a dir, hi va haver un moment on semblava que hi havia una oportunitat, ha crescut tota una part de coses, però mica en mica hi ha coses que sembla que es reconfiguren i que retroben els seus espais. Per tant, que aquesta oportunitat que existeix ara, en el fons també, de generar el canvi d'estatus quo a l'Estat, passa per aquí també. Però no només passa perquè l'1 d'octubre hi hagi molta gent que vagi a votar, sinó passa també perquè l'1 d'octubre vagi molta gent a votar i el que voti tingui conseqüències. I és aquest, és això el que provocarà també que es reconfigurin i que per tant la resta de pobles de l'Estat tingui una oportunitat també de canvi i de trencar o impugnar definitivament el règim de fins ara, no? I per tant jo crec que aquesta també és el que jo li diria a una persona que no tingui clar l'1 d'octubre, és a dir, l'oportunitat per impugnar el règim, per canviar les coses, per construir quelcom millor i diferent passa per l'1 d'octubre. És una oportunitat, res és automàtic, és evident. És una oportunitat que ens porta l'1 d'octubre i que ens implica que el 2 hem de continuar treballant, el 2, el 3, el 4 i d'aquí 5 anys, si cal. Però que és ara l'oportunitat que tenim i l'oportunitat més de l'abast que tenim en els propers anys, també. Vull dir que si ara es tanca la finestra, continuarem treballant perquè hi sigui el més ràpid possible, però que és ara, no? I és aquí on hem de treballar per reconstruir també i per reteixir amb tota aquesta gent que no té gens clar què fer l'1 d'octubre, i ja no dic els que vulguin votar no, sinó els que no vulguin votar. Jo crec que aquesta també és la tasca que tenim ara, que és que els que no vulguin votar vagin a votar. És evident que per alguns, que els que no vulguin votar vagin a votar l'1 d'octubre, vagin a votar sí, però que sobretot vagin a votar, perquè sí que és cert que vagi molta gent a votar és ja un embat contra el govern del PP, sí, ja és una manera de reconèixer aquesta deslegitimitat del govern de Mariano Rajoy, que de fet demà estarà a Barcelona, sinó que és l'oportunitat de votar sí va més enllà i va en la de reconfigurar definitivament també tot l'estatus quo que ha portat durant 40 anys i els 40 anteriors governant aquest país. Bueno, jo crec que aquí està la batalla, o la mare de les batalles. El debat no és què faran els 2 milions i escaig d'independentistes que té Catalunya. Aquests que vagin a votar, que votin sí. Evidentment, encara hem de repassar aquesta gent, que no es quedi a casa, que ningú d'alguna forma es perdi,
Però aquí no està la batalla, ja ho sabeu. La batalla està, no sé, a casa vostra. El vostre cunyat, el vostre pare, un germà que diu que no anirà a votar, els fills, el tiet, que no vol anar a votar de cap manera, que diu que allò és il·legal i que és un begut l'enteniment. Quants són aquests a Catalunya? Són milions, eh? Què li diem a aquesta gent? O què fem a aquesta gent? Qui treballa amb aquesta gent? Perquè no viurem només dels independentistes. El país és gran, és complex, és plural, hi ha gent de tot. I l'hem de fer el país amb aquesta gent, no amb la que somiem, amb la que tenim. Per tant, què els hi hem de dir? Pues, nantos els estem dient, aquests, que vagin a votar. Primer, perquè l'1 d'octubre és una mobilització històrica i no ens podem quedar a casa. Dos, perquè aquesta mobilització, la forma que prendrà són urnes i col·legis electorals. Si fos una mani, faríem una mani. Si tinguéssim que fer, no sé, una altra cosa, faríem una altra cosa. Però l'1 d'octubre es concreta en vots en urnes. Per tant, la gent ha d'anar a votar. Aquesta és la mobilització de l'1 d'octubre. Que votin el que vulguin. Que votin que no, si volen. Que votin en blanc. Que posin allà, no sé què, Rajoy. Que facin el que vulguin, però que participin. Perquè què els estem dient? No és encara el referèndum d'independència definitiu. El Quebec n'ha fet dos. Escòcia n'ha fet un i n'estan demanant un altre. I a Catalunya segur que en farem un altre. No en tingueu cap dubte després de l'1 d'octubre. Ara, si l'1 d'octubre perdem, si ens aixafen, si sortim derrotats, potser quan el tornem a fer, vosaltres ja no ho veureu, jo tampoc. I per tant l'1 d'octubre ha d'estar viu. I per tant l'1 d'octubre ha de ser un èxit i la gent ha de participar perquè no ens juguem la independència, ens juguem la democràcia. Ens juguem la democràcia com a societat. Això és el que ens juguem l'1 d'octubre. I això sí ho entén gent que està en barris, que no vol saber res de la independència, que veu Telecinco cada dia i li encanta. Però que en canvi, davant de la democràcia, davant de que vingui un règim autoritari, que el PP ens aixafi a tots, davant d'això sí es preocupa. I li estem dient que si no fa res, fa el joc al PP, aquest país s'enfonsarà i aquí hi haurà un xoc realment del qual no ens sortirem ben parats. I el que ha de fer l'1 d'octubre és participar, votar. Que voti que no, encara que voti que sí, a la millor no hi ha independència el 2 d'octubre, però que voti, perquè no votar sí que realment és la victòria del PP i no li podem servir en mandat. Nosaltres només hi haurà un altre referèndum si perdem aquest, però si guanyem aquest no n'hi ha cap més. Això ho heu de tenir claríssim tant per part de la CUP com de Junts pel Sí. Només es batallarà per un nou referèndum si perdem aquest, però si ho guanyem ja està. Només es tractarà de lluitar i de pensar-ho. I vaig tornar una mica a la pregunta, ara enllaço una mica amb el que comentava l'Eulàlia. Tenim una finestra d'oportunitat brutal, perquè mai en aquest país hi ha vingut tanta gent mobilitzada, tanta gent conscienciada, tanta gent implicada. A partir de, lògicament, de la resposta de manera proactiva a la sentència de l'Estatut, a la campanya brutal de desprestigi d'una firmita contra els catalanes del PP, o de l'hemos pasado el cepillo del Guerra, dels socialistes, dels socialistes. I lògicament la campanya de mitjans de comunicació, resposta al societat civil, consultes de manera proactiva, pacífica, participativa, mobilitzacions de l'assemblea. La ciutadania vol decidir el seu destí de manera proactiva, no sempre de manera reactiva, de manera proactiva. I lògicament, l'altra pota és la crisi econòmica, doncs de que una cosa que era latent, que eren les injustícies socials, les injustícies econòmiques, les injustícies democràtiques, doncs encara han aflorat moltíssim més. La combinació d'aquestes coses fa que moltíssima gent hagi sortit de l'armari polític. O sigui, moltíssima gent que mai havia anat a cap mobilització, que mai havia reivindicat res, que mai se m'havia mobilitzat ni havia mogut ni un ungle ni un minut per col·laborar a posar una paradeta. Aquell fuster que col·labora simplement per muntar l'enterimat, l'empostissat d'un míting o d'una conferència o aquell lampista que posa l'equip de so en una mobilització. O sigui, moltíssima gent ha sortit de l'armari polític. Per tant,
no només és ara perquè tenim una majoria parlamentària, sinó perquè ara tenim una mà de gent brutal per poder fer la immensitat de canvis que aquest país i aquesta societat es mereix. I lògicament, amb aquesta pedrera, amb aquesta gent que tenim aquí darrere, si nosaltres fallem, serem substituïts per moltíssima altra gent, igual o millor que nosaltres. I això és la gran riquesa d'aquest moment, la gran riquesa que ens dona aquesta finestra d'oportunitat, perquè tenim tanta gent per fer-ho possible. I la palanca de canvi que tenim ara mateix davant del referèndum és aquesta, és l'única palanca de canvi a Catalunya i de retruc a l'estat espanyol. Per tant, oferim no només a tota la ciutadania de Catalunya, sinó a l'estat espanyol, un 2x1. Canvi a Catalunya, canvi a Espanya, per tenir una ciutat més lliure i sobretot amb màxima sobirania per a tothom. Oferim un 2x1 a Espanya. Compreu-ho, és gratis.